Amposta Ràdio, la ràdio de tots. I'm craving your body. Bon dia a totes i tots. Este és l'espai dels socialistes d'Amposta. Jo, com a portaveu del grup municipal, soc l'Anna Tomàs. Benvinguts un altre cop a tornar a començar, no?, aquestes tertúlies que fem cada quatre dijous aquí a Amposta Ràdio. Espero que tots i totes esteu bé, que hagueu passat un bon estiu i tornem a començar la temporada escolar, no?, com aquell que diu, en un dia així una mica tristot, però bueno, amb moltes ganes de tornar-nos a posar en marxa en aquest cicle polític. Dilluns tindrem ple de l'Ajuntament d'Amposta, com cada últim dilluns de cada mes. En el ple estem tots els regidors i regidores, en el qual passen tots aquells punts a l'ordre del el dia que hi ha temes per a poder aprovar i tirar endavant totes les coses que s'han d'aprovar per tots aquells i totes que formem part de l'Ajuntament. De vegades parlem dels plens, de les mocions, i la gent a vegades, pues, algú pot dir, una moció què és? Pues una moció és una proposta d'un grup polític en la qual demana o sol·licita que se facin coses que creuen des del seu punt de vista que l'equip de govern podria ser que no ho veiessin de la mateixa manera o no ho hagin tingut en compte, i llavors aquell grup polític proposa una sèrie de propostes, de beneficis per a la ciutadania o inclús més enllà, de recolzar actes que s'estiguen fent o injustícies que estiguen sentint al nostre país o fora del nostre país. Per això este mes van creure molt convenient presentar aquesta moció, una moció que demana i que parla de la situació de les dones de l'Afganistan, que potser la gent d'Amposta diu això queda molt lluny en distància, però no en sentiments i en la manera que volem recolzar a totes aquestes dones i nenes que estan patint una situació increïblement desastrosa i que no cap a la nostra manera de pensar i de viure, perquè sembla que això no ens pugui passar a nosaltres, però podria passar i podríem estar en aquesta situació i viure en un altre país i haver nascut en un altre lloc i tindre aquestes repressions que tenen, no? He de dir que els talibans a l'Afganistan han vulnerat tots els drets humans de les dones i de les xiquetes, no? No poden anar al metge, no poden estudiar ni treballar, no poden participar de la vida social ni de la vida política, i inclús se decideixen els seus matrimonis i la seva maternitat. La violència que estan implantant els talibans converteixen a les dones en esclaves d'ells. Per tant, hem de dir i recordar que en els últims 20 anys les dones havien viscut d'una manera plenament, o entre cometes, prou plena en poder anar a l'escola, en poder començar a participar de la feina i de la vida econòmica i política i anar a treballar d'allò que ells les volien i estudiar i fer la feina que havien estudiat i que els ho agradava. Tot això s'ha vist tirat en terra, s'ha arrasat en tots els drets de les dones i la vida d'aquestes dones mos importa des d'aquí, encara que estiguem lluny, perquè se necessita que els governs i la Unió Europea, la ONU, dialoguen els talibans. Dialogue per a tornar a recordar que les dones tenim uns drets, unes llibertats que no s'han de perdre i que s'han de respectar. I per això demanem en esta moció, en esta sol·licitud que presentarem al ple del dilluns, que manifestéssim l'Ajuntament d'Amposta com un ajuntament que és molt tolerant en el tema de les dones i en el tema de la inclusió social, manifestar la nostra preocupació per aquesta situació que viuen les dones i les nenes a l'Afganistan i donar el nostre suport com una administració pública que som a totes aquelles accions que puguen ser objecte per evitar que se vulnerin aquests drets. També reclamem que la Nació Unida inicie totes aquelles actuacions necessàries per a preservar la vida de les dones, i també recolzarem
tot i recolzem totes aquelles accions que s'han dut a terme anys anteriors, inclús ara, pels governs, en la recepció aquí a Espanya i aquí a Catalunya de persones que han treballat per les institucions europees i han adoptat mesures per a protegir aquelles dones quan han vingut aquí a Espanya o quan han vingut aquí a Catalunya, a les nostres ciutats i als nostres pobles, per a que no visquen una situació de risc ni de vulnerabilitat. Pues bé, esperem que aquesta moció tiri endavant, que arribi en taigue d'arribar a totes aquelles institucions i que des dels governs de la Generalitat i del govern central se fiqui una mica l'alerta que ja es fa, però que es fiqui més i que sàpiguen que tenen el recolzament de ciutats com la d'Amposta. Bé, també presentarem en este ple una altra moció, és a dir, una altra reivindicació. En este cas és per una cosa que afecta més a prop, que és aquí a Catalunya, que afecta les Terres de l'Ebre, com és la necessitat d'un nou model energètic perquè la major producció d'energia renovable que es produeix a tot el nostre territori sol ser per l'electricitat. I el que se vol és, s'ha proposat des del juliol, construir una infraestructura que travessi totes les comarques de Tarragona, 6 de les 10 comarques de Tarragona. I en això se li diu una MAT, una línia d'alta tensió, si sentiu la paraula MAT, és això, de 180 quilòmetres. Això travessarà les nostres comarques i és un únic projecte que es presenta i nosaltres volem que això no es tiri endavant. El que es pretén també és que des de més avant, des de l'Aragó, també arribi una línia fins a l'àrea metropolitana de Barcelona sense tindre cap benefici energètic. No donarà llocs de treball, ni donarà impostos, no generarà cap tipus de coses beneficioses, l'únic que proporcionarà serà l'electricitat en aquella zona que no la té. I per tant, nosaltres demanem des d'aquí l'Ajuntament, com a grup socialista, que falta un pla energètic a Catalunya, un pla que es va acabar, que era del 2012 al 2020, i ha caducat. I per tant, este pla és imprescindible i no es pot imaginar que no hi hagi un pla en les energies renovables que puguen descatalogar o traure aquestes energies elèctriques que volen passar pel nostre territori, perquè tothom sabem que sempre acabem sent nosaltres qui tenim que tindre les infraestructures sense cap benefici. Tenim la nuclear i ara ens volen posar aquest tipus d'energia i de línies d'alta tensió. Per això, ja resumint molt, el ple ho exposaré més extensament, volem que l'Ajuntament d'Amposta se presenti com a part afectada i presenti les al·legacions en aquesta línia d'alta tensió en un període que tenim de temps per a presentar al·legacions i demanar que el govern de l'Estat pari aquesta línia que vol fer fins que el govern de la Generalitat no aprovi un nou pla d'energia a Catalunya. I també demanem a la Generalitat que aturi qualsevol projecte de construcció de línies d'alta tensió i que acceleri la implantació d'energies renovables i que es compleixi aquesta moció que es va aprovar, una moció que es va aprovar al Parlament de Catalunya al juny d'enguany, en el que demanava que, ja que hi ha una sèrie d'infraestructures aquí a Catalunya, se mos compensi als territoris que les patim. Una compensació econòmica, per suposat. Per tant, aquestes dues mocions les presentarem a l'Ajuntament d'Amposta i esperem que siguin aprovades, però també no només aprovades, sinó que també s'arribin a executar o s'arribin a aprovar on s'hagin d'aprovar, que és el Parlament de Catalunya. Bé, ja tocant de peus aquí a Amposta, dir que en aquestes últimes setmanes, que no hem tingut tertúlia, però que sí que hem estat actius en la vida política, des del nostre partit hem rebut diverses trucades i preguntes de gent que me preguntaven, escolta'm, Anna, que he rebut, m'han cobrat al compte un import de, en este cas, me van dir, era de 120 euros, algú me van dir 110, i no sabem de què és. Pues bueno, este import que s'ha cobrat és de les escombreries, de les basures que nosaltres diem, no? En el seu moment, a l'octubre de l'any passat, se regularitza les taxes que es cobraran durant la resta de l'any següent.
A l'octubre, en aquell ple, el nostre grup i jo mateixa vam votar en contra d'esta pujada, una pujada que modificava la taxa d'escombreria i que se recaudava, se passava a recaudar de 1.350.000 euros a l'any 2020 a 1.500.000 euros a l'any 2021 per a cobrir despeses, mos diuen, des del grup de l'equip de govern. Jo crec que, ja ho vaig dir en aquell moment, no era just que les escombraries passessin a fer una pujada tan important. Se mos diu que aquesta pujada és perquè hi ha un mal reciclatge i, per tant, hi ha massa brossa, massa reciclatge de restes i mos pugen la taxa que paguem a imposta. Per tant, això s'ha de veure repercutit en els seus ciutadans i ciutadanes. Però, clar, és injust també que solars que amb buits paguin brossa o locals comercials que no tenen activitat, que molts han tingut que tancar per la crisi ja del 2018 i després per la pandèmia, doncs també tinguem que pagar les escombraries. Això també s'hauria de regular. Jo ho vaig exposar al ple i des de l'equip de govern me van dir que se miraria per en este proper any que este tipus hi hagués un tipus d'excepcions. Però, clar, de moment ja estem pagant un augment, en este cas, de les famílies que han passat de pagar 99,98, crec que era, quasi 100 euros, a pagar-ne 120, un augment d'un 20%. Quins impostos o quines taxes augmenten un 20%? Molt poques. Per tant, jo crec que, tal com vaig dir en el seu moment, no era l'any adequat per augmentar. Se tenia que intentar reduir o aguantar aquesta taxa. I, sobretot, el que me deia la gent era pues mira que jo estic reciclant, quasi que dona ganes de deixar de reciclar, perquè si per a com mos fan augmentar, mos augmenten l'import que hem de pagar de taxes, no, per favor, això no ho hem de fer. Hem de continuar reciclant bé, inclús millor i tot per aquest import que ens cobren des de les deixalleries, des de l'import, des d'aquesta taxa que ens cobren, disminueixi, perquè així l'Ajuntament també ens disminueixi l'import de la taxa que paguem anualment. Per tant, hem de continuar fent aquest esforç perquè és un esforç de futur per a les nostres generacions que van pujant després, que no trobin, se ho trobin tot una miqueta millor. Hem de continuar fent aquest esforç, inclús continuar-lo fent millor. I si nosaltres fem un esforç des de cada casa, cada vivenda i cada família, també demanem que l'Ajuntament, que l'equip de govern faci aquest esforç en intentar no pujar aquests impostos, que són una exageració, que la gent li puja de 100 euros a 120. Se va pujant paulatinament. Si és una família de 4 persones, es puja de 100 a 120. Si és de 2 persones, puja de 100 a 110. És paulatí, és depenent de la gent que hi hagi a la casa. Vos diré, mira, per exemple, se pagava 99,97, ara en un habitant 105, en 2 habitants a la casa 110, i així paulatinament 3 habitants 115, 4, que és la majoria que tenen famílies que han 120, fins a 130, que és les famílies que poden viure en la casa. Per tant, sí que hi ha unes excepcions, hi ha unes bonificacions per a famílies nombroses i que això s'ha de demanar cada any i per a famílies monoparentals. Però, de moment, aquesta taxa ja s'ha tingut que pagar en un any molt complicat. Vam votar en contra i continuarem dient que això s'ha de votar en contra i no s'ha d'arribar a continua fent i que esperem que ara l'octubre, quan tornin a implantar-se o a modificar-se les taxes, que es modifiquen cada any, pugui hi haure una rebaixa i que poguéssim tornar almenys a la quantitat inicial, que ja era elevada, 100 euros o inclús menys. I continuéssim fent-ho bé, demano sobretot això, hem de ser realistes. Igual com se critica aquestes pujades, també hem de demanar a la ciutadania que continuï reciclant bé, perquè no és només per un import, sinó també per un benefici de tothom. I què més dir de que també se passarà...
al ple del dilluns la declaració de bé cultural de les runes de Santa Susana. Nosaltres estirem a favor, tot allò que sigui pel patrimoni de la nostra ciutat ho aprovarem, i tot allò que sigui en benefici de després crear més zones turístiques que puguen vindre visitants, o que inclús la ciutadania d'Amposta pugui visitar-ho, que molts dels que vivim a Amposta de vegades allò que tenim a peu de carrer o allò que tenim més a prop ho desconeixem. Per tant, reconstruir i arreglar zones importants del nostre municipi sempre és un benefici per a tothom. I alguna cosa més, bueno, hi haurà una modificació de pressupost que inclou moltes coses interessants per a la ciutadania, la conservació de vies públiques o col·legis, que es conserven col·legis o edificis municipals, la conservació del mercat que tenim aquí al costat, o activar treballs de la docència de l'Escola d'Art, algo que nosaltres apoyem moltíssim. L'Escola d'Art és un potencial que l'hem de ajudar i potenciar per a que tiri endavant. Una modificació de pressupost que de ben segur aprovarem, perquè és en benefici de la ciutadania. Tot allò que sigui en benefici de tothom i de la nostra ciutat, nosaltres sempre donarem recolzament, perquè creiem que no recolzem un equip de govern, sinó que recolzem algo que és per a tothom, per a tots i totes. I tornant a ampliar una mica la visió i el camp de política, explicar-vos de que esta setmana s'ha fet realitat, o si no esta setmana, la setmana passada, no fa molt, una pujada del salari mínim interprofessional, i direu, ara vos explicaré que ha pujat 15 euros anuals, mensuals, perdoneu, cada mes 15 euros al salari mínim interprofessional, que és aquell salari mínim que no es pot rebaixar. A partir d'aquí pot ser molt més alt. Direu, 15 euros no són res? Sí, són molt. És molt, perquè això reforça i garanteix les rendes de les persones treballadores més vulnerables. I sobretot també encabeix a totes aquelles dones que tenen, pel fet de ser dones, unes rendes inferiors a altres persones. Per tant, després, de cara a la jubilació, que la renda sigui superior sempre va afavorir que la renda, el que se percebrà de jubilació, també sigui superior. I quan arribes a una edat i tens una jubilació sempre una miqueta més del que podia haver sigut, això ho agraeixes molt, perquè moltes matrimonis se queden viudos i tot recau sobre una persona, la casa, la llum, la hipoteca que moltes famílies encara tenen, i per tant que la renda mínima augmenti és molt beneficiós. Jo vos diré que, mireu, durant l'any 2013 fins al 2018, que estic mirant aquí les dades, que teníem un govern del PP, la renda mínima era de 645 euros. Això era el mínim que podia cobrar un treballador o treballadora. A partir del... avui en dia, el 2021, des del 2019 que tenim governs socialistes, governs d'esquerres, hem augmentat a 965 euros. Va augmentar el 2021. I el 2022 i el 2023 se preveu que arribarem a 1.060 euros com a renda mínima. Això és molt important, torno a recalcar, sobretot en aquella gent, en aquells treballadors més vulnerables que tenen unes rendes mínimes molt baixes i que després els afecta a la jubilació. Diré que aquí a Catalunya, per exemple, això beneficiarà a un 7% de la ciutadania, dels treballadors, i que el 2021, se n'arribaran a beneficiar en tota Espanya més d'un milió i mig de persones. Per tant, tot el que sigui per a bé, benvingut sigui, tant sigui poc com mínim, però que sigui sempre per amunt, perquè en altres anys hem vist que esta mínima, este salari base de vegades no augmentava o inclús se pensava en disminuir. I la gent que treballa en situacions més vulnerables, en treballs que se cotitzen molt poc, estos 15 euros mensuals és moltíssim, d'acord? Així que contents de que hi hagi aquesta pujada del salari mínim i que tot sigui en benefici de la gent treballadora. Per avui no tenim res més ja que explicar. Hi ha moltes coses que estem
tirant endavant, que estem treballant per a presentar en altres plens. La feina nostra sempre és poquet a poquet i sempre recolzant aquella gent que ens proposa i que ens explica problemes que tinguen. Tenim un projecte que l'estem tirant endavant i que segur que sortirà en uns propers plens o possiblement en els pressupostos de l'any que ve, i que esperem que puguin arribar a bon final, no? que s'acabin arreglant aquells problemes que tenen part de la ciutadania, que ens venen a nosaltres en tota la confiança del món a explicar i que sempre tenim les portes obertes. Moltes gràcies a tothom, bon cap de setmana i bon cap de setmana i bona setmana propera. Fins la propera.